Benvinguts de nou, família! Aquesta vegada ens hem desplaçat a una ciutat que es troba a 700 quilòmetres de Perpinyà. Som a tocar de la serralada dels Alps, però a només 408 metres d'altitud respecte al nivell del mar. Ciutat envoltada de natura, on es respira calma i tranquil·litat. No som a la capital de Suïssa, però n'és la seva ciutat més concorreguda. Té una població de vora 400.000 habitants, equiparable amb ciutats com Bolonya, Tetuan o Palma. Ciutat helvètica, coneguda originàriament amb el nom romà de Turicum. Avui es coneix arreu del món sota el topònim de Zúrich, o com dirien els seus ciutadans en alemany suís, Zürich. Una obra arquitectònica molt concreta ha motivat la nostra escapada fins aquí. Tot i així, també hem vingut a veure què s'hi cou a la ciutat, a intentar esbrinar per què durant anys Zúrich es considera una de les ciutats amb millor qualitat de vida. Creieu que la seva arquitectura i el seu urbanisme hi influeixen? Tant de bo, el nostre pas per la ciutat de Zúrich us ajudi a impregnar-vos de les seves parets, dels seus edificis, dels seus carrers, dels seus parcs i de les seves places. Espero que em feu partícip de les vostres inquietuds i pensaments. En són molt pròpies les esglésies amb agulles o cuculles esveltes que coronen les seves torres, com l'església de Sant Pere, l'església amb l'esfera de rellotge de torre més gran d'Europa. Ara ens trobem just on el riu Limmat conflueix amb el llac de Zúrich. És aquí on històricament hi van haver els primers assentaments de la ciutat. I avui dia hi trobem el principal centre de comerç i de lleure, un centre amb molt d'encant, que es pot gaudir plenament des de miradors tan agradables com el de Lindenhof o com aquest altre. Doncs ara som a un dels miradors amb millors vistes de la ciutat, que es troba just als peus de la ETH, una de les universitats més prestigioses del món i, per cert, és on va estudiar l'Albert Einstein. Sí, es veu que també és aquí on va conèixer la seva dona, la Mileva Maric, sense la qual potser, no ho sabem, no tindríem ara la teoria de la relativitat. Exacte, feu un cop d'ull a aquest vídeo del búnquer que realment no té preu. Aquesta és la ciutat que figura als mapes, la més tradicional. Podríem dir que la més atractiva. Per això també n'és l'indret més turístic. Si veniu, gaudireu d'agradables passejades a la vora del riu i podreu visitar els seus edificis més emblemàtics, carregats d'història i de cultura a cabassos. Doncs sí, Zúrich té edificis molt emblemàtics, com és el cas de la Grossmünster, que tenim just darrere, però deixeu-me que us ensenyi la ciutat que realment hem vingut a veure. Quan ens allunyem del centre històric, no triguem a adonar-nos que els edificis que formen els carrers tenen moltes semblances entre ells. Probablement perquè s'ha fet escola i ha predominat un estil racionalista, amb formes geomètriques senzilles, simetries, funcionalitat i un disseny sobri i minimalista. Penso que és un estil que a simple vista pot arribar a ser força avorrit i apagat, però us ben asseguro que el nivell de detall d'aquests edificis és molt acurat i treballat. Pel que fa a la materialitat, s'estilen materials industrials que faciliten la fabricació en sèrie, amb un fort domini del formigó, que a la vegada és fàcil de combinar amb l'acer, com podeu veure.
Despatxos internacionals, com el de l'arquitecte David Chipperfield, han sabut integrar-se molt bé amb l'estil i l'essència de la ciutat, com és el cas d'aquest projecte d'ampliació de la Kunsthaus de Zurich, la Casa de l'Art. Però si us interessa informar-vos sobre arquitectes suïssos de renom, feu un cop d'ull als projectes de Peter Zumthor, Mario Botta, Christian Gantenbein, Guy Nguyen i Herzog und de Meuron. I no ens oblidem pas de Le Corbusier, si us plau, considerat un dels pares de l'arquitectura moderna. Des d'un punt de vista urbanístic, la ciutat ha sabut com créixer i ho ha fet prou bé. Cada barri té la seva pròpia personalitat i alhora estan molt ben entrellaçats. Només has de passar unes hores aquí per veure com és d'agradable moure's caminant per la ciutat, en transport públic o en bicicleta. Nosaltres ens hem fet bona part de la ciutat a peu i això s'agraeix moltíssim. La ciutat no ha parat de créixer d'ençà de la revolució industrial i avui encara hi trobem vestigis arquitectònics d'aquella època. Això sumat a fluxos migratoris importants ha fet que Zurich es convertís en un dels principals centres financers, industrials i culturals de Suïssa, si no el principal. No és estrany, doncs, que Zurich sigui una de les ciutats més habitables i cosmopolites del país. Tot i això, trobar-hi un habitatge per viure-hi pot ser un esport del risc. L'oferta d'habitatges de la ciutat no cobreix l'alta demanda que hi ha. Molta gent marxa a pobles o ciutats properes, com serien Winterthur, Dietiko, Nuster o Zug, que tenen l'atractiu que, entre altres coses, les taxes de residència són més baixes que no pas a Zurich. Tot i tractar-se de la ciutat més cosmopolita, internacional i de les ciutats amb millors xarxes de transports del país, sembla que Zurich no ha apostat per créixer en alçada, i és per això que no són gaires els edificis que configuren la skyline de la ciutat. Doncs just a sota nostra trobem el riu Limmat, per damunt el tren que comunica la ciutat amb l'aeroport i just al costat dels banys públics de Untererletten. I aquest és l'edifici que hem vingut a veure, conegut com la Kornhaus de Zurich. Realment la ubicació no em sembla especialment bonica, però si teniu l'oportunitat de venir fins aquí, escapeu-vos-hi. És molt interessant. Em sembla brutal, més que l'edifici en si, el fet que els arquitectes Harder Haas hagin tingut el valor de fer un projecte d'aquestes característiques. Un edifici molt dur, molt rígid,
I, espera, el tren... Bé, ara sí, sembla que ja ha marxat. Doncs això, el que deia, un edifici molt dur, molt rígid, de 118 metres d'alçada i sense pràcticament finestres. Bé, tret de les finestres que podem veure a la planta àtic de l'edifici. I en aquesta planta hi trobem una sala de reunions i conferències. Crec que t'has de sentir una mica Déu fent una reunió allà dalt, tenint tota la ciutat de Zúrich sota els teus peus i que no hi hagi ni un sol edifici que et faci ombra. La putada ha de ser si la reunió n'ha sortit del tot bé i t'has de menjar el sermó del teu cap durant tota la llarga estona que estaràs dins l'ascensor fins a arribar al carrer. Potser estic imaginant massa. Bé, entrem en matèria. La torre és un dels 16 edificis actuals que formen el complex industrial de l'empresa Swissmill a Zurich. Swissmill és una empresa amb una llarga història que es remunta a l'any 1843 i inicialment era l'únic molí de la ciutat i va començar a operar com a cooperativa l'any 1913. Amb el temps van expandir les seves instal·lacions i es van fusionar amb altres empreses, formant l'empresa més gran del sector. Actualment fabrica més de 100 productes i processa més de 200 tones de gra a l'any. Swissmill produeix més del 20% de la farina de pa suïssa. Tot i tractar-se d'un edifici amb un ús molt concret, m'agrada observar la torre des de lluny i imaginar-me que senzillament es tracta d'una columna plantada al vell mig de la ciutat, amb tota la seva presència i harmonia, que segueix els cànons de l'ordre clàssic: base, fust i capitell. La planta de la sitja és molt senzilla. Està dividida en una quadrícula de 8 per 6 cel·les que travessen la torre de dalt a baix, on també s'hi ubiquen les escales i ascensor. Em preguntava com s'ho van fer per construir aquesta sitja. Sembla un edifici molt senzill, però ja veureu que de vegades les coses més senzilles són les més complicades. Com se les van empescar perquè la torre tingués una façana de formigó vist tan homogènia? No sé si sabeu com es formigona, com encofrar i tota la pesca, però a mi el que m'intrigava era com s'ho feien per anar construint en altura i sense parar, perquè si pares i el formigó se t'asseca i després li continues abocant un formigó que no és 100% el mateix, és molt probable que la façana et quedi plena de ratlles i franges horitzontals i de tonalitats de grisos diferents, que potser en Gaudí li hauria encantat, no dic que no, però vaja, no semblava que fos pas la intenció dels nostres arquitectes Harder-Haas, que van pensar en un sistema que és el que em sembla més curiós d'aquest edifici. Deixeu-me que us presenti el concepte encofrat lliscants. Un encofrat lliscant és una tècnica de construcció que utilitza màquines especials per fer que les superfícies de formigó quedin planes i uniformes. Aquestes màquines es mouen lentament sobre el formigó que li van abocant per tal de deixar-lo ben llis i compacte, estalviant temps i assegurant una superfície de qualitat. A la nostra Kornhaus, els encofrats lliscants es movien 4 metres cap amunt cada dia. Tota aquesta festa requeria subministraments constants de formigó a l'obra i com que l'accés amb camions era limitat, es va decidir fer-ho amb 2 tongades i la façana de la torre va quedar visualment dividida en 2 trams verticals. Fixa-t'hi, segur que pots identificar clarament les 2 fases de construcció. Pel que fa a la façana recoberta amb plaques solars, res a comentar. No sóc gaire fan de tractar una façana d'una manera totalment diferent a la resta, però bé, està més que justificat. La sostenibilitat sempre en primer pla, i una mica de brilli a la ciutat sempre li va bé, oi? I potser ja us hi heu fixat, però a la façana també podem veure un petit detall interessant que són les pilastres pintades de color vermell, que intencionalment ens relacionen la torre amb l'edifici de maons de just al costat, el qual també forma part del complex industrial de l'empresa. I ja per acabar, es veu que la construcció de la Kornhaus no va estar exempta de queixes. La Kornhaus va provocar moltes discussions. Es van rebre al voltant de 80 objeccions contra la seva construcció, entre elles la de la piscina exterior Unterletten, que
lògicament es queixaven que la Sitges els robava el sol. I què em puc dir? Doncs que a Suïssa hi ha una de les poques democràcies directes que ara em venen al cap i que els mateixos residents de Zúrich en van aprovar la seva construcció. Doncs nosaltres ens quedem aquí a gaudir d'aquest dia tan esplèndid que fa i de les bones vistes, i si teniu qualsevol dubte o suggeriment només feu-m'ho saber, i fins la propera, família!